A la Cania Tebellia del Foc 2012, Elena García Caballero de la Foguera Diputació Renfe representará a partir d'ara a les fogueres de la Can. La plaça de Bous bullia de festa a les grades i d'il·lusions a l'escenari. Els alacantins triaven a nit la seva nova vellea per a les pròximes fogueres d'entre totes aquestes candidates. Sobre l'escenari, dissenyat per Francisco Santonja i Ginés Pérez, desfilaren vestides de gala, dedicant grans somriures a les comissions i les famílies que les buscaven des d'unes grades de gom a gom. 380.000 bats de llum i més de 100 participants voluntaris de les fogueres ompliren l'espectacle que versava sobre els quatre pilars de la festa: la pólvora, la bellesa, la música i el monument. Una de les grans sorpreses de la nit fou veure a totes aquestes dones a l'escenari, les màximes representants de la festa dels últims 79 anys, juntes en una desfilada que mai abans s'havia produït, un homenatge a aquell any que dedicaren a Alacant i que va posar dempeus al públic. Un moment memorable que dona pas a la despedida de Raquel Sánchez, la vellea del Foc 2011 i les seues dames d'honor. Se me rompe el corazón de saber que mi año se acaba, pero al mismo tiempo siento la felicidad de saber que viví un año maravilloso. Alicantinos, vosotros habéis sido parte de mi banda y sois quien dais nombre a mi fiesta, y esta ciudad siempre me recordará que vivo en la perla de los mares, en la perla del Mediterráneo. També l'espectacle va retre homenatge a un gran home de les fogueres, José Ángel Guirao, que des del cel exalta els alacantins a defensar la seva festa. I adiós. El moment més emocionant de la nit, l'elecció de les dames d'honor i posterior elecció de la vellea. Els 11 membres del jurat, que des de febrer han fet les proves pertinents, triaren a Elena García Caballero, una xica de 22 anys de la foguera Diputació Renfe, lligada des que va néixer a la festa, estudiant d'empresarials i des d'avui, vellea del Foc d'Alacant 2012.